A punt de neu és el llibre que l'escriptora Mariona Masferrer presentava en primícia a l'Escala aquest divendres i que omplia completament la sala de plens de l'Ajuntament amb molta gent que es va haver de quedar al passadís. L'encarregada de la presentació va ser també l'escriptora, ja amb 35 obres publicades, Maria Carme Roca, que explicava que és un llibre que té de tot i que després de llegir-lo no et quedes igual, com si d'alguna manera es tractés d'un llibre d'autoajuda. És una història intimista, és una història que penetra de ple en l'ànima dels personatges i després també és una història d'intriga. I a mi, a més, això com és un gènere que m'encanta particularment, doncs clar, si unim aquesta intriga, la unim també a aquest retrat que ella et fa també dels personatges, doncs que fa que sigui molt rodona. Però encara aniria més enllà, perquè és una història d'amor i desamor. És una història també de relacions familiars, de les complicades relacions de familiars, que a vegades, doncs, per això, perquè no ens sabem comunicar, doncs hi ha tants mals entesos. Però si anem més enllà, encara diria que, i això penso que més és un regal que ens ofereix l'autora, i que potser ni ella mateixa s'ho havia proposat, però que més enllà d'una novel·la trobem que és una novel·la, millor dit, un llibre d'autoajuda. Quan llegeixes un llibre, que quan tu l'has acabat de llegir, i a més ho fas de pressa, vull dir que en realitat és com una teràpia superràpida perquè he dit que és un llibre que es llegeix d'un glop. Doncs ja no ets el mateix. I això és el que passa quan una obra està ben feta, quan una obra està ben escrita, quan deixes de ser aquella persona que eres i vull dir que fins i tot ens ho podem plantejar que potser ets una miqueta millor. Per Mariona Masferrer i segons Maria Carme Roca, aquest és el llibre de la consagració i que ha de marcar un abans i un després en la seva trajectòria. La mateixa autora ens donava peu al fons de l'argument, el saber aprofitar les segones oportunitats. Les protagonistes d'aquesta història viuen el que els està passant com una segona oportunitat a la vida i la seva gran preocupació és aprofitar aquesta oportunitat. I ho fan, l'aprofiten. Canvien totes dues, aparentment sembla que la que ha de canviar és la persona jove, que és la que té la vida per endavant, però l'àvia també, la vella també canvia algunes coses de la seva manera de ser i sobretot de la seva manera d'enfocar o de veure la vida. Comprèn més a la seva neta. Ella diu una frase en el llibre que a mi m'agrada particularment, que és sempre havia intentat convèncer-la, però ara penso que hauria d'haver intentat comprendre-la. I arriba a comprendre-la bastant del tot. No ens arribem a comprendre mai les persones, sempre hi ha d'haver una mica de misteri. Com també hi ha misteri en la història, perquè no és només el que els hi passa entre elles dues, sinó el que passa al seu entorn, i trobem tots els ingredients de la vida. I a més a Nova York és una vida rica, variada.